La ciutat de Martorell s'ha conegut durant mig segle, sí, 50 anys com la ciutat del peatge, ara que la capital del Baix Llobregat Nord no té aquest enclavament. Com volen els veïns i veïnes que es conegui la ciutat? En pocs minuts us ho expliquem. I del París té la Torre Eiffel, València té les Falles i Martorell, doncs Martorell tenia el peatge. Ara ja no existeix, és història, però durant mig segle, que es diu ràpid, el peatge de Martorell era una frase molt habitual. I la pregunta és, i ara què? I jo li trasllado al Manel Gómez. Manel, i ara què? Què se n'ha fet del peatge? Vanessa, ara què? Què se n'ha fet? Què se n'ha fet primer d'aquelles connexions que es feien des d'aquí, des d'aquest punt de connexió que tenim ara del peatge per explicar les sortides, els ponts, els vehicles, i teníem com a referència aquest peatge de Martorell. Un peatge que va començar fa 50 anys, mig segle de barreres. Concretament es va posar en funcionament el 23 de desembre de 1971 i va ser per accident. Què volem dir per això? El pont de Molins de Rei, que connectava amb la Nacional 2, va caure i es va haver d'accelerar aquesta posada en marxa d'aquesta via que ha estat durant 50 anys, però no va ser fins al 1 de març de 1972 que no es va començar a cobrar, i hem estat pagant durant 50 anys, fins a l'1 de setembre del 2021. Durant mig segle, Martorell s'ha conegut, com bé deies, per la ciutat del peatge. Qui no ha escoltat? Tothom ha escoltat el peatge de Martorell, o, per exemple, preguntar on està la capital del Baix Llobregat Nord, Martorell. Molta gent no ho sabia, però sí que et sabia ubicar al peatge, i això, aquest binomi ens ha seguit durant molt temps. Esperem que això es vagi deixant. Durant tots aquests 50 anys hi ha hagut centenars de treballadors que han passat per aquest peatge, fins i tot generació rere generació de la mateixa família. Us expliquem ara unes anècdotes, algunes divertides i alguna amb sorpresa. Per mi ha significat molt perquè per aquí va passar el meu avi, va ser la seva primera feina quan va venir d'Extremadura. Després el meu pare es va quedar sense feina, es va posar també a treballar a l'autopista, vaig entrar jo després i el meu germà va estar molt poquet temps també. Una tenia un avi que venia de l'or sempre, de Sant Feliu, i portava cap a Vilafranca el que treia del seu or, i sempre em deixava una caixeta amb els préssecs o el que tenia l'or. Doncs bé, ara que el peatge aquest ja és història, hem volgut preguntar a veïns i veïnes de la ciutat com volen que es conegui la ciutat a partir d'ara que aquest peatge ja no està. També li hem preguntat amb l'alcalde de Martorell, Xavier Fonollosa. El que sí que tenim clar, tenint la SEAT aquí i el centre de formació professional, és que sí o sí Martorell anirà lligat de per vida a l'automoció. Siempre ha sobrado peaje, es decir, aquí en Martorell siempre hemos sido famosos por pagar, y eso es una mala fama que hay que quitar. Pontediablos de toda la vida. Més que per una cosa en concret, deixi-m'ho dir, jo crec que ens hauríem de conèixer perquè és un poble, primer, acollidor, segon, que es viu molt bé, i tercer, que està fent una evolució, l'ha feta i la segueix fent, jo crec que molt en positiu. Crec que ens han de conèixer arreu del país com la capital de l'automoció. Com diem, la ciutat s'ha conegut durant tota aquesta història mig segle per la ciutat del peatge. Per sort això no és així, però no diem moltes idees, perquè la propera vegada que es continuï pagant, com hem fet sempre, que ens deixin a part una miqueta la ciutat i sigui un pagament, com és habitual, amb altres sistemes que no un peatge com el que hem tingut durant 50 anys. Totalment d'acord, Manel, totalment d'acord. Vinga, que vagi bé, molt bona tarda. I passem ara a recordar una